creus que existís la teua mitja taronja? Clar, crec que hi ha algú en algun lloc que és la meua meitat. De veres? Creus que només eres la meitat d'alguna cosa i no seràs feliç fins que et completen? Ostres, no sé. En el món hi ha més de 7.000 milions de persones. Creus que la teua mitja taronja apareixerà al teu institut? I si no trobes aquesta persona? I si la teua mitja taronja viu, no sé, a Melbourne? I si l'amor no és com ens l'han contat? I si t'equivoques i et passes la vida encadenada a algú que no et convé, només perquè creus que és la teua mitja taronja i que tot val per amor?